Un home mort a ganivetades a Manacor. La Policia Nacional manté detinguda la seva dona com a presumpta autora del crim. Segons els testimonis, la parella va començar a discutir el cotxe i la baralla va continuar quan pujaren a casa seva. Allà, la dona hauria atacat amb un ganivet l'home que suposadament intentava agredir-la. Bon dia. La dona havia presentat l'any passat una denúncia contra el seu home, però no hi ha dictada o no hi havia dictada cap ordre d'allunyament ni mesura cautelar perquè ella mateixa la va retirar poc després. Tot d'una, anirem en directe fins a Manacor, però avui l'altra notícia del dia és aquesta. Les mascaretes seran obligatòries a partir de dilluns a tots els espais públics i oberts de les Balears. Fins ara era mascareta o distància de seguretat, ara mascareta encara que hi hagi distància de seguretat. Una mesura que es pren després que s'hagin detectat 10 brots actius a les illes, el darrer a Menorca amb 3 persones afectades. La comissió de seguiment de la Covid-19 s'ha reunit avui i es restringiran encara més les festes a reunions privades fins a 70 persones en espais oberts i 30 en els tancats. A piscines i platges es permetrà no dur la mascareta sempre que hi hagi, això sí, la distància de seguretat. Que crec que no seria just que aquest gran percentatge de la població que està fent les coses molt ben fetes acabés pagant qüestions de salut pública d'uns quants que no estan fent les coses ben fetes. Nosaltres volem actuar quan toca, i creiem que quan toca és ara, per tant, per prevenir possibles contagis. Precisament, l'Ajuntament de Palma ha dictat una resolució que redueix aproximadament a la meitat l'ocupació a les platges urbanes del municipi. Per exemple, a la de Can Pere Antoni es passa de les 1.875 persones actuals a 1.071. A la zona Serenal es passa de 27.600 a 15.771. Les postes de sol a la badia de Portmany enguany són molt diferents. No hi ha les concentracions multitudinàries dels darrers estius i els visitants agraeixen poder gaudir del paisatge en un ambient més tranquil. L'altra cara d'aquesta moneda, però, és l'impacte negatiu dels hotels i els comerços tancats. El Consell de Mallorca aprova definitivament el pla d'intervenció a l'àmbit turístic de l'illa que estableix mesures compensatòries al sector per la crisi econòmica derivada de la pandèmia. La normativa surt endavant amb els vots en contra de tota l'oposició. I Menorca acaba d'estrenar la novena edició del festival Pedra Viva. L'escenari natural de les Pedreres de Sostal va acollir a nit passada l'espectacle inaugural. Els protagonistes han estat la veu de la cantant mallorquina Joana Gomila, així com la música i la dansa de Lali Aiguader i Magí Serra.